un mercat del soco londinenc, nombrosos mendicants demanen almoina i algun carterista fa de les seues mentre les prostitutes passegen entre la gent. Un músic de carrer fa sonar el seu orgue de maneta. La melodia que canta relata les fetes de Maki el Navaixa, cap d'una colla de delinqüents. Mireu al tauró amb dents de ganivet. Tots poden llegir en la seua cara, però en un lloc molt poc corrent porta Maki la seua navaixa. En un esplèndid diumenge hi ha un home mort a la platja. Una persona ha pagat amb sa vida, el que criden Maki el Navaixa. El maricó de Meyer encara està amagat i en companyia d'ells certs homes de pes. Maki té les seues riqueses, però ells mai no li han pogut robar-les. Jenny Towler fou trobada amb un punyal clavat al pit. Pel moll passeja el Navaixa, que res sap d'allò que ha dit. I la jove viuda, de la qual tots tenim coneixença, fou treta del somni i violada. Maki, quina fou la teua recompensa? Per combatre la creixent crueltat de la humanitat, la seva dona entra en la botiga. La seva filla Polly no ha dormit en casa. La senyora Pichum li parla d'un cavaller que festeja la seva filla. Per la descripció, Pichum reconeix espantat a Maki el Navaixa.